En aquest vídeo us anem a ensenyar a crear alertes de les vostres cerques. Sovint, la recopilació d'articles per als nostres treballs no és una acció que fem una vegada, sinó que repetim la cerca al llarg de l'elaboració del nostre propi estudi. Això ens obliga a guardar l'equació de cerca i a executar-la cada vegada que volem actualitzar el nostre repositori de documents. No obstant això, hi ha una manera molt més fàcil i eficaç d'actualitzar la nostra bibliografia, creant un compte a PubMed. PubMed permet diferents maneres d'autentificar-vos. Si encara no teniu el compte creat, heu d'anar fins al final de la pàgina. Nosaltres ens identificarem a través de la compte de Gmail i un cop reconeguts per PubMed, ja podem llançar la nostra cerca a la base de dades. En aquest cas, farem la mateixa cerca que hem fet en els exemples anteriors d'aquesta mateixa llista de reproducció de YouTube. Després només cal anar al botó Create Alert, on per defecte tindrem com a nom de la cerca les paraules que haguem introduït, però que nosaltres podem editar a la nostra conveniència. Li podem demanar que ens enviï amb una freqüència determinada, un mes, una setmana o fins i tot diàriament, els articles que coincideixin amb la nostra estratègia de cerca i que PubMed vagi actualitzant dia a dia, de manera que els rebem a la nostra bústia de correu electrònic per a la nostra revisió.